Jo sóc Ramona Ramos, nascuda al Poblenou, el 29 de desembre del 1925. El primer record que tinc de la fàbrica de Can Ricard, hi ha dues coses. A part que hi havia telers i treballaven de nit i de dia, feien torns de nit i de dia. A la nit te n'anaves a dormir, a l'estiu que obries, tenies obert, i senties tot a la nit, tac-tac, tac-tac, tac. I una cosa molt curiosa, quan eren les 6 del matí que canviaven el torn, al parar els telers et despertava, almenys jo em despertava. Que aquest campanar que hi ha, hi havia 4 rellotges i tocaven totes les hores. I senties, mira, ara són les 12, ara són 2:15. Era un record bonic, perquè en aquella època, almenys a casa meva, ara hi ha rellotge, no n'hi havia. I llavors et fiaves molt del rellotge del campanar. Senties tocar el rellotge, ni feia com una companyia. A mi m'agradava molt. Sí, sí. A mi hi ha molta gent. A mi em sembla molt bé, em sembla bé que Lingüamont vingui aquí, és una cosa molt interessant, i a més tot el que sigui cultura és el que més es necessita en aquest país.